justo para Abdullah va mucho mejor que salgamos a la calle y tenga el estímulo de los coches, saludar a la gente, los perros, otros niños. Y en el parquecito nos va muy bien hacer el trabajo de escaleras, el trabajo de la marcha. Bueno, cuando empezó casi no caminaba, nada. Y ahora sí que camina con apoyo, sin apoyo un poquito también, y mejorado muchísimo. L'important d'aquest programa és el fet que està en un ambient molt normalitzat, treballant també espais molt normalitzats, treballant molt la sociabilitat, estan amb altres al·lots. El programa és bastant ampli, no? Té bastants tractaments diferents i tocant bastantes àrees, entonces és molt globalitzat i és bastant enriquidor.